El gran enemic després de qualsevol nevada són les baixes temperatures i el gel que es pot produir. Aquest dilluns, Prades s'ha despertat colrat per la neu, com en tants altres municipis del territori. Per evitar justament la formació del glaç, han començat a repartir sal a les carreteres i vies, però se'n queden sense. D'altra banda, des de l'Ajuntament han prioritzat l'assistència a les persones més necessitades i als que viuen en zones aïllades. Com que ja estem molt acostumats amb les nevades, més o menys ho hem anat portant bé. Nosaltres vam fer una crida des de l'Ajuntament que la gent no es desplacés si no era necessari i pel que fa a la gent, a la població més envellida, nosaltres des d'aquí de l'Ajuntament ja fem les trucades pertinents cada dia per veure si necessiten alguna cosa. El mateix amb els que estan més aïllats, les persones que viuen en una casa al mig del bosc, se'ls ha anat trucant a veure si necessitaven alguna cosa, però se'ns fa difícil l'accés. Per tant, per sort, això, com que ja ho van anunciar molt, la gent ja estava previnguda i que tenia la casa en condicions i amb suficient menjar, però tot i això, ara nosaltres tenim dificultats en arribar a aquests punts més llunyans. Els problemes també els han tingut aquelles persones amb segones residències que no han pogut tornar a les ciutats per l'acumulació de neu.